Alço la copa a la vostra salut, senyor. Cremat que el fot. Alço la copa a la vostra salut, senyor. Tot això està apuntat. Està apuntat? En un llibre. En un llibre? Hi ha per dalt. A dalt? Ja hi és tot. Ah, sí? Sí! Són molt interessants aquestes coses. Les estadístiques demostren que la gent que bevem de forma regular